Gràcies, presidenta. Bé, nosaltres volem, sobretot, que vostè, candidat aragonès, que el conjunt de diputats i diputades d'Esquerra Republicana, que el conjunt de diputats i diputades del Parlament i que el conjunt del país tingui molt clar en què consisteix l'acord al que hem arribat. Perquè, efectivament, hi ha un seguit de punts programàtics que vostè ha anat esmentant, que la Dolors també ha resumit, però també hi ha un altre vessant que explicava abans la Dolors, que és l'enfocament de la legislatura, un enfocament de confrontació democràtica, de ruptura, perquè entenem que, de fet, aquesta és l'única manera per poder desplegar el programa que hem acordat. A partir de la desobediència i la confrontació amb aquest règim de l'estat espanyol, règim del 78, caduc i autoritari. Desobediència a l'estat i obediència als grans consensos de país. Obediència per donar compliment a aquelles mesures que realment necessita el país. Perquè, de fet, nosaltres, si alguna cosa pensem que hem pogut aprendre com a país, precisament és que l'única manera d'avançar tant en el nostre procés d'alliberament nacional com en la conquesta de drets socials és a partir de la impugnació d'aquest règim, a partir de la ruptura amb aquest règim i a partir de la desobediència civil, política. Hem constatat reiteradament que els anhels, les aspiracions socials del nostre país, del nostre poble, no hi caben, no tenen cabuda amb aquest règim del 78. Hem constatat que contínuament hem de patir les ingerències de l'Estat per tombar qualsevol mena d'avenç, qualsevol mena de progrés en clau social, en clau de defensa mediambiental, en clau d'igualtat de gènere. Tenim prop d'una vuitantena de lleis amb un mínim contingut progressista que han estat tombades sistemàticament. I, per tant, nosaltres entenem que el programa social que necessita el nostre país només es pot desenvolupar a partir del nostre projecte d'independència. No hi té cabuda en aquest règim del 78. No hi té cabuda en el marc de l'estat espanyol. I quan parlem de que només a partir de la independència podrem desplegar el projecte social que necessita el nostre país, també volem recordar que nosaltres no creiem que sigui a partir de la taula de diàleg que podrem aconseguir fer efectiva aquesta independència. No perquè nosaltres no vulguem debatre, dialogar, negociar, sinó perquè l'altra banda no estan disposats a fer-ho i no tenen cap mena d'interès més enllà de posar una pastanaga i ni això. Podríem dir que no posa ni la pastanaga. Per nosaltres, aquest estat que és profundament antidemocràtic ha de ser impugnat des del primer moment per defensar precisament aquells acords que tenim recollits en el programa. Acords en matèria de medi ambient, en matèria d'habitatge, en matèria de salut, en matèria de pobresa energètica, etcètera, etcètera. La CUP tenim pressa, certament, la CUP tenim pressa. Tenim pressa per resoldre les urgències i les necessitats d'aquest país, que són moltíssimes. Tenim pressa per començar a pal·liar tot el patiment acumulat i que anirà a més amb aquest escenari de crisis múltiples i que s'encavalquen. I l'única manera d'avançar, ho hem dit, és deixant enrere els límits que ens imposa l'autonomisme al servei de la perpetuació del règim del 78. La història de la conquesta dels drets i les llibertats està escrita amb ruptura, amb lluita, amb desobediència i així és com aconseguirem avançar en el nostre projecte d'alliberament nacional i així és com aconseguirem avançar en el nostre projecte de millora de les condicions materials de vida de la majoria de la població. I així és l'única forma de garantir que aquesta nova crisi econòmica i brutal que ja tenim a sobre, no torni a recaure en el conjunt de les classes populars. Ho hem sentit, ho hem escoltat, que no volen que aquesta crisi recaigui en les més vulnerables, en les més vulnerades. L'única manera que aquesta crisi no recaigui en les classes populars és fer-la recaure en els més rics, en què han estat acumulant al llarg d'aquests anys a costa d'empobrir i empobrir i empobrir a la majoria de la població. El PSC estava enrabiat, hem vist el senyor Illa enrabiat, nerviós. El senyor Illa pràcticament ha fet
de portaveu de la patronal, dels rics, del conjunt, de tots els estaments que conformen l'aparell de l'estat espanyol. I sap què? Fan bé. Fan bé d'estar nerviosos. Vostès i tot el règim i tot l'aparell de l'estat espanyol fan bé d'estar nerviosos. Fa així, fa com que tremola. Si no estiguessin nerviosos, no haurien tingut la necessitat d'orquestrar tota una campanya demagògica, de comunicació, evidentment comptant amb la complicitat dels grans mitjans de comunicació espanyols, que sempre els fan la feina bruta, juntament amb els muntatges judicials i policials, no haurien tingut la necessitat d'orquestrar tot un muntatge de por en contra de les possibles aliances de l'independentisme. Si no estiguessin nerviosos, no estarien amb aquesta necessitat de criminalitzar una formació com és la candidatura d'Unitat Popular, que precisament el que fa és plantejar qüestions de sentit comú, com per exemple que l'habitatge no sigui un bé de mercat, com defensa el senyor Ábalos, sinó que sigui un dret. I que perquè sigui un dret necessitem expropiar precisament els pisos buits en mans de grans tenidors. Això és de sentit comú. És de sentit comú que no pot ser que mentre hi hagi gent sense casa hi hagi un munt de cases sense gent. Això és el que venim a fer aquí i el mateix amb l'àmbit de l'energia, perquè nosaltres defensem les energies netes, però les polítiques netes també. Això és el que venim a fer en l'àmbit de la salut. Parlen vostès, parla el PSC de salut, però si els primers que van començar a esquarterar i privatitzar la salut van ser vostès, en època del tripartit, no donin lliçons. Això és el que venim a fer amb el treball, a millorar les condicions laborals, perquè vostès són incapaços ni de derogar la reforma laboral, cosa que prometien quan estaven a l'oposició. I en definitiva hem vingut aquí a evitar que es continuï especulant amb les nostres vides. I en aquest sentit, senyor Aragonès, no és que nosaltres vulguem que no només estigui en mans del mercat aquells béns que considerem essencials, és que volem treure les urpes del mercat d'allò que considerem que són béns essencials, drets essencials. Per tant, nosaltres, en aquesta legislatura, no venim a fer que les coses es facin millor que abans, igual però millor, sinó que el que venim és a fer una esmena a la totalitat, el que venim és a impugnar un règim que considerem corrupte i en estat de putrefacció, venim a subvertir l'ordre imperant. I aquesta legislatura, des del nostre punt de vista, ha de ser una legislatura per avançar, per reprendre allò que vam deixar mitges el 2017 i que abans el diputat Batet, el senyor Batet, doncs recordava tot allò que vam deixar a mitges, però des del nostre punt de vista, avançar en allò que no vam fer correctament implica, d'una banda, partir de la premissa que exercir sobirania no significa exercir-la per vendre'ns el país a les grans empreses de l'IBEX 35, que és una cosa que hem vist al llarg de la darrera legislatura, sinó que significa començar a posar sota control públic els sectors estratègics, allò que anomenàvem estructures d'estat i que al final, dins d'aquest acord al qual hem arribat amb Esquerra Republicana, ho contemplem en clau de banca pública, en clau d'energètica pública. La farmacèutica pública no ha pogut ser, ha caigut de l'acord, no hi renunciem. En definitiva, per nosaltres, si volem anar més enllà del que vam poder arribar al 2017, hem d'aprendre dels errors passats. I quan parlem dels errors passats, també hem de recordar què va passar el 3 d'octubre, quan enmig de la vaga general més gran dels darrers temps no es va proclamar la República, tal com havíem acordat, que s'havia de fer en els propers dos dies després del referèndum, això estava acordat. Hem de recordar per què el 10 d'octubre es va suspendre la República al cap de 7 segons. Tot això ho hem de recordar i hem d'aprendre també d'aquests errors. I permeti'm també, senyor Batet, dir-li que no depenia de la CUP que Jordi Turull anés a la presó. No depenia del fet que la CUP li hagués donat la presidència, que hagués anat a la presó, no. Això no estava en les nostres mans, malauradament, igual que no estava en les nostres mans que empresonessin tota la resta del govern. Igual que no estaven les nostres mans, que també haguessin empresonat la resta de companyes que es van haver d'exiliar. El que sí que posteriorment va estar en mans de la Generalitat és haver deixat de represaliar independentistes, per exemple, que potser d'aquí poc sí que entren a la presó.
perquè s'enfronten precisament a acusacions particulars de la Generalitat, independentistes, precisament. En qualsevol cas, nosaltres pensem que podem aprendre totes dels errors passats i que totes hem de fer autocrítica i que del que es tracta és de mirar endavant. I en aquest sentit, els hi preguntem, els hi preguem més aviat que ens diguin què no els hi agrada d'aquest acord, perquè com no hem tingut l'oportunitat de seure amb vostès perquè ens contestin les propostes que nosaltres els hi fèiem en matèria social, els hi vam facilitar un document que encara no ens han retornat, com només ens hem pogut asseure un parell de vegades per parlar de full de ruta independentista i a nosaltres ens sembla insuficient, sí que els hi demanem que tots aquells dissensos ens els puguin fer arribar també a la CUP, perquè entenem que més enllà de la pressa per conformar un govern o no, insistim, hi ha pressa per resoldre les urgències que té aquest país, hi ha pressa per fer avançar el nostre procés d'autodeterminació. I no ho podem fer soles. I les companyes dels comuns, doncs també els hi preguntem si tenen alguna fórmula per tal de poder resoldre aquesta situació contínua en la que ens trobem, no? Que sistemàticament ens tomben lleis amb un mínim contingut progressista. Com ho fem? Si vostès a Madrid no tenen tampoc l'oportunitat, no tenen la capacitat de poder legislar en favor de la majoria de la població, perquè els seus socis de govern tampoc els deixen, i resulta que aquí estem totalment limitades per les ingerències de l'Estat, els hi demanem, els hi preguntem quina és la seva fórmula per millorar de forma real les condicions materials de vida de la majoria de la població. La nostra aposta passa per exercir l'autodeterminació, perquè entenem que només a partir de la independència del nostre país podem desplegar el programa social que necessita aquest país. I els hi demanem que s'hi sumin, bàsicament perquè aquí no hi sobra ningú. I a més perquè, malgrat vostès sempre diuen que no volen estar al costat de la dreta catalana, resulta que qui vostès consideren la dreta catalana aprova lleis més progressistes del que són capaços de fer els seus socis de govern a Madrid. Per tant, pensem que tenen prou contradiccions al respecte. Acabo. Nosaltres som plenament conscients també que... Després diuen que no estan nerviosos. Acabo. Nosaltres confiem en que Esquerra Republicana compleixi aquest acord, que Junts també el millori l'acord, que fem pinça per millorar allò que considerin que no és suficient. I tot i així deixem clar que sempre hem posat de manifest el nostre escepticisme en quant a posar totes les confiances només en les institucions. Per nosaltres les institucions tenen un marge de maniobra limitat i per tant no és suficient. I aquí fem una crida a la gent, al país, a que s'organitzi, perquè necessitem tornar a alinear allò que passa dins del Parlament per defensar aquesta millora del dia a dia de la majoria de la població amb el que passi fora. I per tant, el 14 de febrer no es va acabar res, ens necessitem organitzades, ens necessitem combatives, perquè realment tots aquells qui no creguin en el poble són els que fracassaran, deia Seguí, perquè només el poble és qui fa factibles les grans renovacions. I en aquest sentit hem demostrat que els grans actes de sobirania, i acabo ja, presidenta, els grans actes de sobirania, les grans conquestes que s'han fet al nostre país han estat quan el poble s'ha organitzat, quan el poble ha sortit sense complexes al carrer i ha batallat per aquelles qüestions que són elementals. I des d'aquí doncs, llancem aquesta crida, que la gent s'organitzi en els seus llocs de treball, s'organitzi en els seus barris, s'organitzi als centres educatius, perquè aquesta legislatura realment sigui una legislatura per avançar i per conquerir tot allò que necessitem. Gràcies.